La Setmana Santa a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ens ha deixat la imatge de centenars de veïns recorrent en processó els carrers del poble que formen el municipi. Aquesta tradició és un dels actes més destacats de la Setmana Santa i des del punt de vista religiós representa que l'Església commemora la passió, mort i resurrecció de Crist i es santifica i renova a si mateixa. A Vandellòs i Masriudoms no hi ha passos de Setmana Santa. Tots els veïns que participen a la processó recorren el poble seguint el Crist que surt de l'església i encapçala el seguici. Una de les curiositats de la processó de Vandellòs és que encara manté el costum de que alguns veïns armats vigilen les cantonades dels carrers per evitar que els assaltants robin a les cases. A l'Hospitalet, la processó la va encapçalar el Crist, seguit per la Passió, un pas format només per nens. Darrere d'ell seguien els tres passos que formen la processó de Setmana Santa del poble: la Pietat, la Dolorosa i el Sant Enterrament. A Masriudoms i a Vandellòs la processó es va fer Dijous Sant a la nit i a l'Hospitalet Divendres Sant també a la nit.